Hola, bona tarda. Soc el Santi Goza, president de l'ACO durant aquests 4 anys i arribat en aquest punt toca emplaçar-vos i convidar-vos a que la presidència de l'ACO tingui un relleu. En aquests darrers 4 anys tan intensos hem pogut constatar el que ja se m'havia dit en algun moment, però que he pogut corroborar jo mateix, com és el que representa treballar en equip, en el comitè permanent, i no només en el comitè permanent, sinó que tot el que m'ha arribat a través vostre, a través dels militants, sobre com es treballa, sobre què és el que es mou, què és el que us preocupa, ha servit doncs, per estar obert a donar una resposta, a pensar quina seria la millor manera de poder arribar a tots vosaltres i que l'ACO realment sigui una eina útil per a tots nosaltres. Aquests anys no han estat fàcils, però al mateix temps he pogut descobrir l'enriquidor que suposa obrir-se a totes les vessants que el moviment representa. En àmbits més locals, en àmbits més generals, a nivell internacional també, tot això ha resultat molt engrescador. Deixo la presidència en un moment especialment engrescador com és el Consell, en el que podrem emplaçar-nos, podem construir el que realment volem, l'ACO que nosaltres volem a través dels vostres representants, a través dels vostres responsables. Doncs des d'aquí us faig una crida a la participació i també una crida a que l'ACO tingui un relleu acompanyant la nostra presidenta, la Rocío, en aquests propers 4 anys. Una abraçada i moltes gràcies.